que tens i que has tingut quan has vist els furgons que anaven amb alguns consellers, exconsellers, a la presó. Quina és la teva sensació? Em sembla que ja ho ha dit algun company de la taula, és de desolació. Jo voldria tirar una mica enrere perquè estem parlant les característiques judicials i tal, no? Perdona, és que és molt trist. És molt trist perquè, primer, han posat els consellers del govern del meu país, els hagin votat o no, a la presó. Previsiblement posaran a la resta del govern. Això no havia passat mai des de Companys. Segona, ens hem carregat l'autogovern. És a dir, no només no hem arribat a la famosa república, no només no hem aconseguit la independència, sinó que ens hem carregat l'autogovern. És a dir, això tampoc no havia passat mai. També hem estat nosaltres, és a dir, la llei de transitorietat famosa del Parlament es carrega l'Estatut. L'últim que es va carregar l'Estatut a Catalunya va ser el Franco, el 38, quan va entrar per Lleida. És a dir, en aquests moments estem en un buit jurídic. La vergonya, jo no vaig viure el Franco, sí que el vaig viure, però era petit, però jo sí que vaig anar a manifestacions de jovenet de volem l'Estatut. No tenim res. És a dir, hem passat pel tràngol que ens convoquin eleccions anticipades des de Madrid, amb tot el respecte pel senyor Rajoy, però des de Madrid, quan és una competència exclusiva del president de la Generalitat. No només eleccions, sinó que ens han destituït el govern i ens han dissolt el Parlament. És a dir, la imatge que devem tenir els catalans ara a la resta de l'Estat i a Europa deu ser esfereïdora. Jo crec que a Brussel·les, quan vegin un català demanant alguna cosa, fugiran corrents. Creus que tenim menys autogovern actualment que La Rioja, que Cantàbria, amb tots els respectes? No, a veure, Rajoy ja va dir que ell no suspenia l'autonomia, destituïa el govern, però hem fet, és a dir, jo sempre dic, el sobiranisme ha fet un repte a l'Estat. Però jo no entenc, perquè si hem estat intervinguts vol dir que no tenim autonomia. No, sí que en tenim, és a dir, han destituït el govern, han dissolt el Parlament i han convocat eleccions. I et sembla poc, això? No, em sembla moltíssim. El que passa és que l'imatge... L'autonomia no ha quedat suspesa. El senyor Rajoy, en la seva compareixença a aquella famosa roda de premsa del Consell de Ministres, va deixar ben clar que substituïa les persones, no les estructures. Des de Madrid, senyor Berbel, com es veu això? Com es veu la destitució d'un govern?